Jo, quan vaig començar a l'escola, per mi va ser una sorpresa molt gran el fet que la gent t'acollís i sempre he sentit la idea de la família. No només amb els companys, que tot i que pugui haver-hi més o menys feeling, però hi ha una connexió que penso que és molt important i que ens diferencia molt d'altres escoles. I després amb els nens. Els nens han canviat molt, perquè quan jo vaig entrar érem molts a la classe, la disciplina era més rígida, però la societat també ha canviat i per tant les criatures també canvien. Ara potser necessiten més temps d'escolta, d'estar amb ells, d'acompanyar-los. Aleshores era tot, abans potser era més instructiu, més d'aprendre, i ara necessiten això, sentir-se escoltats, sentir-se estimats. Jo crec que és la base perquè els nanos aprenguin, aquesta connexió que hi ha. També és una cosa que jo veig que passa aquí i no passa a altres escoles. I com serà el futur? Doncs és un gran repte, jo no sé com serà el futur, però jo crec que aquí hi ha una bona base. Aquí hi ha els professionals que hi treballen, penso que ho portaran a terme correctament, perquè sí que és cert, perquè són grans professionals, sí que és cert que l'objectiu és integrar els nens, a part que se sentin bé aquí, com a casa, integrar-los a la societat i de la millor manera possible. I la societat és el que hi ha. Nosaltres no tenim eines per canviar-ho tot, però sí per posar la llavoreta perquè ells, que són el futur, puguin millorar aquesta societat. Sobretot penso que no s'ha de perdre mai aquest sentit de família, d'acollida, d'estimació, de saber que hi ha algú que t'escolta. Això per mi, com a persona, com a professional, és molt important i penso que per la resta, pels nanos també ho és, i per la resta de companys també. Jo m'he sentit molt bé aquí, m'he sentit molt bé, he estat molt a gust i jo havia treballat en un altre lloc, però res a veure amb això. Jo aquí m'he sentit com a casa. Sí que és veritat que ja ho he dit moltes vegades, però és així. M'he sentit respectada i penso que he après molt com a persona i molt com a professional. Hem après molt aquí, jo personalment molt. Aviam, experiències hi ha moltes, però jo vull agrair sobretot l'acompanyament també que m'han fet, la paciència que potser a vegades han tingut amb mi, que segurament, i això, aquesta mena de... Sempre m'he sentit valorada, sempre m'he sentit estimada, i això és molt important, penso, per la persona.